L'odio. És que és dolenta. Em té declarada la guerra. Que ja se li passarà, ja veuràs. Sí, però a mi no. Les guerres es guanyen o es perden. Va, digue'm què he de fer i et segueixo. L'any 2001, dos adolescents van matar a ganivetades la mare i el germà de la noia a Nova Ligúria. La tragèdia va commocionar la societat italiana, que no va saber trobar una explicació, un mòbil o una raó que pogués justificar els fets i calmar consciències. El muntatge es remunta ara 7 mesos abans del crim i aprofundeix en la psicologia dels dos adolescents. Drogues, alcohol, falta d'estima formen un còctel explosiu que aboca aquests dos joves a l'abisme.